Recentment s'han obert les comportes per a omplir els tancats contigus a l'Albufera per a permetre l'activitat dels gralls de caça i això ha tingut com a resultat una pèrdua de 23 centímetres en nivell del llac. L'actual nivell de l'Albufera se situa per davall del de la mar i això ha provocat el creixement de microalgues i la pèrdua d'oxigen amb la consegüent mortalitat de peixos, per la qual cosa pregunta: quines mesures prendrà la conselleria per tractar de resoldre aquesta situació? Gràcies, senyor Torró. Senyora consellera. Gràcies, senyor president. En primer lloc, he d'aclarir que no ens consta que s'hagi produït una alta mortalitat de peixos en el llac de l'Albufera. Sí que es va produir una recent mort de peixos en el llac artificial de la Devesa del Saler, però este, com sa senyoria sap, no forma part del llac de l'Albufera. Pel que respecta al nivell de llac, enguany ha disminuït de forma significativa degut a la forta sequera que patim, agreujada per l'absència de pluges en els mesos de setembre i octubre tradicionalment plujosos així a la Comunitat Valenciana. Així, la sequera extrema que sofrim afecta tots els recursos hídrics dels quals es nodreix el llac i, per tant, el nivell ha minvat. Entre els factors de disminució del nivell del llac també està l'obertura de les comportes per a omplir els tancats contigus on es cultiva l'arròs, una actuació que es realitza diverses vegades a l'any per diferents i distints motius. En aquesta època estem parlant de la coneguda perellonà, que permet l'activitat cinegètica, una pràctica consuetudinària molt arrelada en la zona i regulada en el PRUC del Parc Natural de l'Albufera, que determina quines zones està excloses, per exemple, vostè ho sap, el llac de l'Albufera, i és períodes que estan permesos per a la casa. Ara bé, aquestes inundacions d'estancats amb aigua del llac també tenen un valor medioambiental, ja que produeixen una sèrie de beneficis associats, com és el retorn al llac de part del seu espai natural, atraure a l'avifauna en gran nombre i també evitar la intrusió salina. En tot cas, com que la situació no és la que hauria de ser, des de la Conselleria hem instat durant dos vegades a la Confederació Hidrogràfica del Xúquer, organisme competent en aquesta matèria, una aportació hídrica que permetrà augmentar el nivell del llac. Moltes gràcies. Gràcies, senyora consellera. Senyor Torró. Venim a veure, senyora consellera. Primer, vostè sabrà que el llarg del Saler està connectat amb l'Albufera i, per tant, pot tindre una relació estreta de causalitat el brusc descens del nivell de l'Albufera amb la mortalitat de peixos d'un llac artificial que està connectat amb l'altre llac. Val? I anem a veure, vostè el que està plantejant, Messia, són solucions de caràcter estrictament conjuntural. Val? Jo, davant d'això, li pregunto, en primer lloc, va produir-se aquesta aportació hídrica extraordinària que vostès han demanat a la Conselleria Hidrogràfica del Xúquer o la Confederació Hidrogràfica del Xúquer no els ha contestat o els ha contestat i en quin sentit els ha contestat? Segon element, vostè creu que això és suficient? Anem de cara a un escenari en el que és més que probable que situacions com la que s'ha produït enguany puguin repetir-se durant molt de temps. En primer lloc, per causes globals del canvi climàtic i en segon, per causes que li parlaré més concretes referides al pla hidrològic de Conca. Per tant, m'agradaria que ens digués si tenen previst alguna cosa més que no sigui exclusivament el cercar aportacions hídriques extraordinàries en un moment en què no seran només necessàries per a l'Albufera, sinó evidentment per a més. Ja, si estem parlant de sequeres, les sequeres són per a tots, o pràcticament per a tots igual, i per tant, quan es produeix una altra situació d'aquest tipus, què passarà? M'agradaria saber si van a regular el fet de la inundació dels vedalls d'alguna altra manera per a que es pugui resoldre aquest problema en el futur. I després hi ha una cosa que és la que realment és la més preocupant, que és el tema del pla hidrològic de Conca i la situació que deixa en moltes altres coses molt perjudicat en termes generals a les terres valencianes i particularment a la conca del Xúquer i especialment el seu pas pel País Valencià, però molt particularment també dins d'això al propi llac de l'Albufera. Vostè sap que l'assignació que li s'ha marcat en el pla de Conca és de 167 hectòmetres cúbics, una assignació que està molt per davall del que està rebent en els últims 30 anys, que es calcula que ha sigut al voltant de 250 hectòmetres cúbics, una assignació, eixa de 250 hectòmetres cúbics, que no tindrà en compte, entre altres coses, la qualitat de les aigües, ha generat problemes, de manera que el llac du 30 anys en problemes gravíssims que no pot resoldre i la qualitat de les aigües ha baixat de forma espectacular,
abans dels anys 70 tenia fins 500 hectòmetres cúbics i això permetia que es renovara l'aigua unes 20 vegades i amb la quantitat que té ara no es renova pràcticament ni 15 vegades i amb el que vindrà l'aigua no renovarà probablement ni 7 vegades a l'any. Per tant, això va generar un problema gravíssim per a, per a la fauna i per a la vida en general del llac. Vostè sap que, que entre els paràmetres que marca la Confederació Hidrogràfica del Xúquer per a analitzar l'estat de l'albufera no es té en compte, per exemple, l'aportació de fòsfor al llac, fonamentalment per a mantindre com una aportació vàlida per al manteniment d'un ecosistema com és el de l'albufera, unes aigües que no són, tenen la qualitat suficient com són les que provenen de les aigües depurades, que precisament aporten molt de fòsfor. Estem amb concentracions mitjanes de fòsfor que encara que han baixat, segueixen estant en 0,30 mil·lígrams per litre, quan el que seria normal o acceptable per a mantenir la qualitat del llac seria aproximadament una sisena part menor del que marca aquesta aportació. Per tant, totes aquestes qüestions, tenint en compte que vostès no han fet absolutament ninguna aportació específica en aquesta qüestió al Pla Hidrològic de Conca del Xúquer, m'agradaria saber de quina manera pensen abordar ja no els problemes conjunturals que es plantegen un any de sequera, sinó els problemes estructurals que va tindre l'Albufera davant de la mancança permanent de recursos hídrics en quantitat i en qualitat per a sostindre el seu nivell, que és un nivell necessari per a un paratge que té un elevadíssim valor ambiental i que és insubstituïble. Per tant, m'agradaria que em comptara les dues preguntes. Conjunturalment, si pensen fer alguna cosa més i què s'ha contestat a la Confederació Hidrogràfica del Xúquer, i estructuralment, si pensen algun dia pegar una punyada en la taula, plantar-se davant de la Confederació Hidrogràfica del Xúquer i demanar el que és necessari per a mantindre els valors dels espais naturals de l'agricultura i del poble dels valencians. Gràcies, i dels valencians. Gràcies, senyor Torró. Honorable consellera. Gracias, señor presidente. Mire, señor Torró, yo creo que se lo he dicho. Evidentemente, hemos solicitado una aportación extraordinaria por el caso excepcional de este año, debido a la sequía que estamos padeciendo, y no hemos recibido de momento contestación de la Confederación Hidrográfica del Júcar. Respecto al plan hidrológico, usted sabe que con el agua discurre por varias comunidades. Son los gobiernos, en este caso el gobierno central, el que aprueba los planes de cuenca. Por cierto, planes que deberían estar aprobados, deberían haber estado aprobados en el 2009 y que el gobierno socialista no ha aprobó, ya que ha tenido que ser una vez más el gobierno del Partido Popular de Mariano Rajoy el que aprobase todos los planes de cuenca ante la incapacidad de gestión una vez más del gobierno socialista. También se establece que cualquier revisión o modificación de este plan hidrológico se deberán tener en cuenta, se establece en el plan las necesidades hídricas del parque natural y en cuya determinación debe ser consultada la comisión técnica a la que se refieren los artículos 14 al 17 del PRUG. Pero usted no me ha dicho nada sobre las inundaciones de estancats, tanto para el cultivo del arroz como para realización de otras actividades como son las cinegéticas. Entonces, a mí me gustaría, yo ya le he dicho que para nosotros es compatible ambas actividades, tanto el mantenimiento de la flora, de la fauna y de lo que supone esta zona húmeda tan importante, no solamente para Valencia y su área metropolitana, sino para toda la comunidad, pero es compatible con la propiedad privada que también existe en el Parque Natural de la Albufera, donde se realiza arroz, se cultiva una actividad económica fundamental, de verdad un arroz ecológico de primera calidad que inunda e invade todas las estanterías de los principales mercados y supermercados del norte y centro de Europa, especialmente también el alemán. A mí me gustaría si ustedes están a favor o en contra y de la actividad cinegética, porque nosotros la aprobamos. Sabe usted que está prohibida de forma permanente en el lago de la Albufera, pero sí que se regula en el PRUG en determinadas zonas y en determinados periodos, que también es importante. A mí me gustaría que su grupo, antes de las elecciones, se manifieste en un sentido u otro. Ya sabemos que están en contra de la alta velocidad. Diga usted si está. Nosotros estamos a favor, ya se lo digo, directamente, a favor de la actividad, si ya le he contestado. Es que ya le he contestado, no tenemos respuesta de la Confederación y el plan hidrológico. Contésteme usted a mí en las próximas o sus declaraciones, porque creo que es importante. Mire usted, las aportaciones de agua se realizan, el lago de la Albufera se nutre de distintas aportes hídricos. Uno es
el agua de lluvia, que escaseamos y estamos padeciendo una sequía sin precedentes, por un centenar de afluentes, ramblas, sequiols que hay, y también por la aportación de aguas depuradoras. Y usted no puede decir que las aguas depuradoras no cumplen, porque sabe usted, para que se permita vertir al lago, tienen que reunir los requisitos que establece el artículo 20 del Real Decreto 595/2014 de 11 de julio, donde establece que los vertidos de las instalaciones de tratamientos de aguas residuales urbanas deberán cumplir en cuanto a los parámetros del fósforo unos valores de concentración que se marcan y que cumplen, porque si no, no se autorizarían. Porque no sé si usted sabe que las aguas depuradoras, las aguas residuales urbanas, tienen la obligación de pasar certificados y de se comprueban que reúnen todos los requisitos para vertir. Eso es la diferencia entre los países que no están desarrollados en vías de desarrollo, esos que ustedes admiran tanto, y el primer mundo y Europa, que formamos parte de un club de primera, donde hay una directiva en materia de medio ambiente, no solamente de agua, sino también de residuos, que ustedes rechazan, pero que nos ponen a la cabeza del mundo desarrollado. Gracias. Muchas gracias. Gracias, señora consejera.